venia per aquí i els Mossos d'Esquadra estaven allà amagats a la dreta i em van veure fer així, tocar-me el cabell, i em van parar pensant que anava parlant pel mòbil. Es diu Maria Lluïsa Porcel, té 28 anys i des del mes passat una denúncia dels Mossos d'Esquadra per tocar-se els cabells. Li van imposar després d'haver agafat el cotxe per anar a veure els seus pares, quan la van aturar pensant-se que parlava per telèfon. Però jo els vaig dir que no el portava a sobre, i quan van veure que era veritat que no el portava a sobre, que li vaig dir que el tenia a casa meva, li vaig dir jo que com a molt m'hauria vist tocar-me el cabell i em va posar una multa per tocar-me el cabell. La sanció és de 57 euros per haver infringit l'article 18 del Codi de Circulació relatiu a l'atenció que s'ha de prestar sempre en la conducció. El Servei Català de Trànsit reconeix que no hi ha precedents de casos com aquest, però el procediment sancionador continua. Ara el Servei Jurídic estudiarà el recurs que ha presentat la noia i dictaminarà.